ritme. La part de ritme, que és aquella part curiosa que tothom es queda pensant, i el ritme doblatge i que tambors, per què? No ho entenem. És bàsic, imprescindible el ritme per la interpretació. Per ser actor s'ha de tenir ritme, com per tantes altres coses, suposo, la vida, però jo us puc dir que per ser actor cal tenir ritme. Us ho explicarà molt millor el Nan Mercader, que és el professor de ritme. Una mica la idea de les classes és recuperar aquell ritme que tothom té com a ésser humà i que moltes vegades la societat s'obstina en que perdem, amb les obligacions, amb els maldecaps, amb els requeriments de la vida, especialment la vida moderna, ens fa oblidar tota aquella motricitat que deia abans el company. Normalment això són les tensions que ens van portant el ritme de vida. En les classes de ritme el primer que fem és tornar a intentar ser nens, que en aquests no n'hi ha cap que estigui bloquejat, excepte casos clínics, diguéssim. Tots els nens estan oberts a la vida i estan fantàsticament receptius en els ritmes. La primera fase seria aquesta, tornar a desbloquejar-nos del que pugui ser aquest imperatiu de la vida moderna que ens tendeix a tancar-nos a nosaltres mateixos i a tensar-nos. I després ve l'experimentació amb el ritme. L'experimentació amb el ritme perquè després ens servirà per conèixer les seqüències, els takes. Cada un té implícit un ritme. Si jo sé caçar el ritme d'aquell actor en anglès o en polonès, potser encara no sabré ni la frase que jo he de dir en català, però sí que li hauré captat l'essència d'aquell ritme. Ara parlo més a poc a poc i automàticament es crea un altre ambient. Simplement passar d'un ritme que tenia a baixar-lo ja crea una sensació. Doncs és a través d'aquestes sensacions que nosaltres experimentarem els canvis de ritme, els ritmes accelerats, els ritmes lents. I, evidentment, el cos s'implica. El ritme és una activitat totalment física, en la qual ment i cos és un mateix, no hi ha diferenciació. I a través d'aquest primer treball aconseguim desbloquejar-nos, ve l'experimentació amb els ritmes i, com a darrera cosa, fem servir el ritme com a base per la creació, com a estímul per la creació, per la interpretació de l'actor, en aquest cas, que és el que ens interessa. A través dels ritmes construïm jocs, construïm estadis en els quals el ritme és ràpid, el ritme és lent, el ritme és mig, el ritme és cansat, el ritme és fort, el ritme és fluix, i a partir d'aquí creem un estat anímic que ens aprofita molt bé. Podríem fer moltes coses, podríem fer-ho amb textos, podríem fer-ho amb colors. Nosaltres emplem el ritme com a catalitzador d'aquesta creativitat. I per acabar després, com a símil de tot el que hem fet una mica i aportar una mica, com deia la Helen també, en el seu terreny, acabem tocant percussió també, perquè és la manera en la qual nosaltres veiem que tot aquest treball de sincronia, que és la paraula que ens interessa molt pel doblatge, que el treball de sincronia entre nosaltres està ben engranat. Si aprenem, com més engranatges, com més ritmes aprenem, més facilitat tindrem per sincronitzar després tots els takes que ens toquin fer. Serem molt receptius als ritmes, estarem entrenats, serà el nostre footing rítmic. Això és el que fem a classe i també us ho dic, clar, és un format que bàsicament ens ho passem pipa, no? Us ho passem bé, no? Fem servir també la veu, utilitzem molt, hi ha una màxima en el món del ritme, de la percussió, és si un ritme no el pots cantar, no el pots tocar. Primer, abans d'agafar una bateria, una conga, un tambor, un djembe, he de saber què vull tocar. Poder dir amb la meva veu més interna, que és la meva pròpia veu, dir què vull tocar, fent servir onomatopeia, que té, després és molt fàcil fer tuncate, però primer ho he de saber què vull tocar. I
i també utilitzem molt la veu per tot aquest entrenament rítmic. Això és tot. I això, que és molt divertit. Jo ho sé perquè ho he viscut. Mira, és el moment potser de recordar-vos això d'abans de la imatge, no? Si, evidentment, per doblar, això que heu vist és un take, és la fracció amb la que es treballa, és la mesura amb la que treballem. Si tu tens la capacitat d'escoltar i agafar el ritme, si després la imatge no és prou bona i no veus prou la boca, però has agafat el ritme de la manera de parlar de l'actor i aquell actor ha fet en un moment donat, si tu tens el ritme, ja és que gairebé podries fer-ho amb els ulls tancats, perquè a més tens oïda i memòria auditiva, que és una cosa que també treballem a l'escola, perquè allò funcioni sense estar pendent de mirar. Si estem pendents de mirar, estem allà i necessitem estar aquí, necessitem estar sencers per poder donar.